Tenim un nou escenari del qual estem molt contents perquè això, els trets bàsics i més importants és la millora acústica. Això ens permet doncs, fer un festival amb unes condicions acústiques de confortabilitat, d'accessibilitat, 750 places gratuïtes per accedir el que és l'aforament de 485 butaques, però deixarem d'intervenir en altres escenaris com és els Reis de Sant Genís, que fins ara ha sigut la nostra casa en el festival, a la plaça de la Vila, el Cinema Montgrí, i obrim a un ventall de nous estils, noves músiques, el que és, arribem a la projecció municipal de l'Estartit. A una milla i mitja de les Medes doncs, gaudirem de quatre concerts que estan dins de l'OFF, diferents estils que acollirà el festival d'enguany.